Benvinguts una setmana més a l'última volta. Us saludem des de les instal·lacions de la web Media. Avui us acompanyen amb tots nosaltres Júlia Rua. Molt bones. Biel Moreno. Iepa. Òscar Arjonilla. Boé. I Ethan Gutiérrez, que torna al plató de l'última volta. Buenas tardes. Vamos. L'última volta. Comencem amb el repàs de les categories petites d'aquest Gran Premi de Brasil que no ha deixat indiferent a ningú, Júlia Rua. El Gran Premi de Moto3 a Brasil ha estat ple d'emoció i girs inesperats, amb un gran protagonista, Máximo Quiles, que s'ha emportat la victòria i surt com a nou líder del Mundial. La cursa ja ha començat moguda, tot i sortir des del darrere, el murcià ha protagonitzat una gran remuntada per situar-se ràpidament al capdavant. Allà s'ha trobat amb David Almansa, amb qui ha mantingut un duel intens. Tots dos han imposat un ritme molt alt i han aconseguit obrir forat respecte al grup. Siguen. Però el moment clau ha arribat a mitja cursa. Almansa, que liderava, ha patit una caiguda molt dura i ha hagut d'abandonar, deixant Aquiles sol en primera posició i amb marge suficient per controlar. Quan semblava que tot estava decidit, la cursa ha fet un altre gir. Una bandera vermella per un incident a pista ha obligat a aturar la prova, que s'ha de represa amb només 5 voltes en un sprint final. En aquesta represa, Quiles no ha fallat. Ha mantingut el lideratge amb fermesa i ha sabut gestionar la pressió del seu company d'equip, Marco Morelli, que ha acabat segon molt a prop. El podi l'ha completat Beda Pratama. Sí, vale, perdó, No, que t'he vist com després d'avançar Álvaro Carpe a les últimes voltes. En resum, cap de setmana rodó per a Máximo Quiles, primera victòria de temporada i lideratge del Mundial, en una cursa marcada pels incidents, però també per la seva solidesa en els moments decisius. Le doy? La cursa de Moto2 va estar marcada per una sortida explosiva d'Alex Askrich, que partint des de la tercera posició va aconseguir prendre el liderat en el primer revolt. Tot i que Dani Olgado sortia des de la pole, va caure fins a la tercera plaça en els primers compassos, veient-se superat també per un sorprenent Dani Muñoz, que havia remuntat des de la quarta fila. Durant la primera meitat de la prova, el grup capdavanter es va mantenir compacte, amb constants intercanvis de posicions que feien preveure un final ajustat. Malgrat la pressió, Olgado va demostrar un ritme superior i, a falta de 10 voltes, va recuperar el liderat definitivament, imposant una distància de seguretat que va arribar als 1,2 segons. La lluita pel podi es va centrar llavors en Muñoz i Manu González, qui va protagonitzar una gran remuntada final. En l'última volta, González va aconseguir arrabassar-li la tercera posició a un Askrich que s'havia anat desinflant físicament. Finalment, Dani Olgado va creuar la meta en solitari, sumant la seva primera victòria de la temporada 2026 i col·locant-se com a líder del Mundial. El podi el van completar Dani Muñoz i Manu González, cellejant un triplet espanyol històric en el retorn de la competició a terres brasileres. Altres actuacions destacades van ser la de David Alonso, que va acabar 5è, i la de Philip Salach, que va aconseguir el seu primer punt de l'any en una arribada de photo finish. Tenim aquí una mica la que és la classificació després de la cursa, on tenim, com he dit, en primera posició a Olgado amb 33 punts, tot seguit de Manu González amb 28 i mig. Després tenim a Dani Muñoz amb 24, Guevara amb 20, Askrich amb 15, Veiger amb 13 i mig, Hurtolà amb 12,5, Vietti amb 12 i Alonso amb 11. Com que Alonso? S'ha canviat de categoria o alguna cosa? Sí. És el cosí de Jaume Camerino Alonso. Sí. Ara ho Correcte. entenc. Bueno, què penseu de lo que ha deixat la cursa de Moto2 i Moto3? Moto3, informació d'última hora que ens toca bastant de prop. David Almansa té una fractura al colze, per tant no participarà aquest gran premi al circuit de les Amèriques. Marcos Ugarte serà el seu pilot substitut. Ara sí, què penseu d'aquestes dues curses? Todos a la vez, no, por favor. No, que moltes gràcies, Biel, per avisar quan havia de posar l'efecte ESO. De res, home. No, perquè sempre em pilla així desprevenit i, doncs, gràcies. Ja està. Sí, però la cursa? La cursa, doncs... Molt interessant, Sí, la veritat, no sé. Sí. No, jo, a veure, vaig veure més o menys la segona meitat perquè no podia estar a la primera i doncs molt bé. Sorprenent, sobretot, amb Dani Muñoz. La veritat, que no és David Muñoz, és Dani Muñoz, que ja va estar l'any passat i va fer un podi a Catalunya. Correcte. I doncs segueix sorprenent. Sí.
Jo vaig veure absolutament res de la cursa, de les Jo dues. igual, O sigui, ni de MotoGP, Moto2 ni Moto3. Ens ho poses a nosaltres. Però estic molt contenta perquè Dani Olgado em cau superbé. Soc molt fan de Dani Olgado. Vaig anar a veure la moto... I el Mansa també, no? Bueno, no, realment de Dani Olgado. Jo de Dani Olgado. Tinc amigues d'això, però... I la primera vegada que vaig anar a veure la moto... O sigui, 3. sí, quan vaig anar a València, el Gran Premi de València, em vaig enamorar de com conduïa i... También hay que decirlo todo. Pero bueno, eso ya es otra cosa. Que no lo escucha el novio. Ui. I em fa molta il·lusió que hagi guanyat la carrera. O sea, les coses com són. Pues te traigo noticias buenas. Hi ha rumors de que Dani Olgado té presignat un contracte amb Tectra per 2 anys a MotoGP. Toma ja. Veus? Tot són coses bones. Tinc hasta una foto amb Dani Olgado, o sigui... bueno. Soc molt, molt fan, així que sí, estic molt contenta. Doncs passem amb el resum de MotoGP. Una cursa que es va haver d'anar posposant, l'esprint sobretot se va haver d'anar posposant perquè si hay boquetes i no sé què. Anem amb el resum de la MotoGP. Té un format curiós, el guió de la MotoGP, no? Muy curioso. Sí, MotoGP tornava al Brasil després de 22 anys i ho va fer al circuit de la Goiânia, a l'autòdrom Ayrton Senna, que va rebre la categoria reina enmig d'un cel ennuvolat i una degradació de pneumàtics i de la pista tan extrema que direcció de cursa va reduir la prova de 31 a 23 voltes. Marco Bezzecchi va fer una sortida impecable. Un alquí de la taula va dir Bezzecchi és el anti-Jorge Martín. I tal qual, perquè els diumenges sembla que Bezzecchi té algo especial i ho va demostrar aquest diumenge. Va agafar el liderat des de la primera curva, obrint un marge que ningú el va poder contestar. Jorge Martín, molt sòlid, molt content de veure de nou lluitant per les posicions capdavanteres, va remuntar fins a la segona posició, assegurant-se així un doblet espectacular per l'Aprilia. Pablo Di Giannantonio va completar el podi amb una actuació molt consistent. Darrere, amb Marc Márquez, quart classificat, que va arribar a rodar segon, però un intent d'avançament agressiu de Di Giannantonio el va obligar a tots dos a anar-se'n ja perdent les posicions, que la va aprofitar Martín per col·locar-se segon i a partir d'aquí no perdria la segona posició el pilot madrileny. 4 caigudes vam tenir a la cursa de Miller, Binder, Bagnaia i Demir, Chupito, van marcar la cursa però tot així van sortir il·lesos. La lluita pel top 5 va ser molt intensa, amb Pedro Acosta, Marc Márquez i un Ayogura sensacional, protagonitzant un duel molt ajustat que finalment se'n va emportar el japonès de Trackhouse. Fermín Aldeguer, que tornava d'una lesió, va tornar en un gran estat de forma, acabant una meritòria 8a plaça. Al pòdium final, ja l'hem dit, Marco Bezzecchi va guanyar la cursa, seguit de Jorge Martín i Fabio Di Giannantonio tercer. Ducatis desaparegudes i només s'ha de mirar la classificació del Mundial per veure que està així. Com està el Mundial? Doncs Marco Bezzecchi, líder amb 56 punts, Jorge Martín, segon amb 45, tercer Pedro Acosta amb 42, la primera Ducati és Fabio Di Giannantonio, 104 amb 37 punts, Márquez, cinquè amb 34 punts, sisè Ayogura amb 33, setè Raúl Fernández amb 29, vuitè Àlex Márquez amb 13, també Bram Binder amb 13 i el top 10 al tancar Franco Morbidelli amb 12. Que amb això de la cursa de MotoGP o, en su diferència, l'estat de la pista pèssim que vam tenir. Bé, era el primer cop en quants anys que es feia? 22 anys. Sí, més de 20. 22 I en anys. aquest circuit més, perquè el darrer Gran Premi va ser l'any 82, vull dir, més de 40 anys. Clar, s'hauria d'haver fet... Clar, jo no sé com van les proves per fer això. Es va provar el grado A del circuit a dijous a la nit. És com Las Vegas, no? El primer vale. any allà amb la cantarella. Amb la tapa de la clavellera. Las Vegas estava 1000 vegades millor. A veure, Sí, sí, perquè sí. la diferència és que a Las Vegas no s'havia corret mai. Aquí sí, aquí es feien curses des de fa 40 anys, encara que no estigués la MotoGP. O sigui que... Ja, sé, però una haurien miqueta d'haver fet, jo que sé, alguna Ja, prova esclar, més. O, òbviament. O algo, no sé. Això és el que estic dient, que l'asfalt es desintegrés mentre passaven les motos, doncs jo crec que es veu quan fan curses normals o que no són de MotoGP. O sigui, s'hauria de veure, però no sé. Això em sembla que passava
em sembla precisament a un gran premi a Las Vegas, als anys 80, una cosa així. A Caesars Palace. Pot ser, pot ser al Sí, Caesars sí, Palace. sí. Vaya circuit. Que a l'any Process es desmaiava de la Sí. calor que feia mentre Sí, sí. anava No, era empaitant Nigel el Mansell. cotxe. Ah, Nigel Mansell. Sí, Nigel no, Mansell. però de l'equip de Hòstia, les Manson, Ja, ja, jo I a què sé, l'última- em sonava d'haver-ho vist. Ah, mira. Sí, sí. No, però- No, i a més anava a guanyar. Sí, però que se Sí. li va petar el cotxe o... No, em sembla que sí, no sé. A Mansell sempre li passaven moltes coses de l'estil. O Sí, sigui, sí. era una Pel cosa bigotillo. impressionant. El bigotillo. Sí, sí. No, i després, no sé si era el Gran Premi de Corea de l'any 2010, també hi havia una cosa de així. Corea que es va homologar aquí de prisa corriendo, més o menys el que va passar aquí. Però és que aquí... Bueno, Corea no me'n recordo perquè era molt petit, però és que aquí jo vaig veure els lliures i ja només l'entrada que tens del pit lane ja te dice muchas cosas. No sé si... Ja, jo quan... Bueno, ja ho vaig dir quan vaig veure el traçat, doncs és un circuit que m'agradava molt. A més, m'agradava molt també com van fer aquestes escapatòries de color amb els colors de la bandera de Brasil. Però la gestió ha sigut terrible amb aquest buquet del dissabte, no? Sí. Que va ser una cosa i després el diumenge amb una cursa més curta que la Moto3. Si no fos per la bandera vermella que va veure a la tercera categoria, doncs hauria durat menys la MotoGP. No sé. Una cosa que, no sé, espero que no es repeteixi. Esperem tots. Perquè em sembla que és un circuit que està molt bé i, òbviament, anar a Brasil doncs, és una... dona valor, no, a aquesta categoria, crec. I a més que, vull dir, no és... L'afició brasilera va respondre en massa, vull dir, van vendre-ho tot i que van demostrar un ambient molt... L'esperit que té MotoGP de unió i coses d'aquestes. Vull dir, no és... Sap greu per tots els aficionats que van anar al circuit, però és que el circuit no és un circuit de curses. No estava preparat. Exacte. Doncs, tancada la MotoGP, anem amb Vas, pots fer un repàs, no?, del Mundial de Porres. Calma. Vale. Qué velocidad. Estic ansiós. Bueno, pues eso. Tancat la secció de MotoGP, anem amb una secció americana que avui potser no és tan americana del tot, però tiene sus cosillas. Doncs aquest cap de setmana vam tenir una altra vegada més NASCAR Cup Series. Si és que en lloc de veure si hi ha o no cursa aquesta categoria, hem de saber quin cap de setmana no n'hi ha, i acabarem abans. En aquesta ocasió, la segona categoria reina dels Estats Units, per darrere de la MX5 Cup, òbviament, ha tornat al mític circuit de Darlington, on fins ara es feia el Throwback Weekend. Aquest nom feia referència a que els equips estaven obligats a portar una decoració clàssica o, com a mínim, que faci referència al passat. En aquest 2026, aquest Throwback Weekend ja no hi és, però alguns equips encara porten decoracions especials com el número 77 de Carson Hocevar, que és el que més ha cridat a l'atenció a la graella, portant una de les mítiques decoracions de Dale Earnhardt. A la cursa, com a tal, vam tenir un Brad Keselowski molt fora a la primera meitat, guanyador aquí per última vegada el 2024 i guanyador, a més, de les dues primeres etapes el diumenge passat. Però ni ell ni ningú més va poder parar la maledicció, o benedicció, depèn de com ho veieu, que porta que jo vingui a aquest programa, i és el fet de que la victòria se l'emporti una altra vegada més en Tyler Reddick. I és que les dues darreres setmanes on no vaig poder venir van guanyar Ryan Blaney i Denny Hamlin, respectivament. Però qui sap, que potser si continuo venint, Reddick guanyarà el campionat amb moltíssima diferència. El pilot californià va tornar a fer d'aquesta cursa una exhibició a l'última etapa amb un lideratge creixent sobre Keselowski, que va arribar fins a més dels 5 segons a la línia de meta, quasi als 6 segons. I doncs el resultat final de la cursa va ser el següent. En primera posició en Tyler Reddick, segona posició Brad Keselowski, en la tercera Ryan Blaney, quart trobem en Carson Hocevar i en cinquena el segon Penske d'Austin Cindric.
El campionat després d'aquesta cursa de la regular season es troba així. Primera posició per en Tyler Reddick amb 325 punts. Segona posició per en Ryan Blaney, 95 punts per darrere amb 230. Tercera posició per en Bubba Wallace amb 205. Quarta per en Denny Hamlin amb 203. I cinquena per en Chase Elliott amb 194. Propera cursa, doncs, aquest cap de setmana a Martinsville, la primera de les dues de l'any, al igual que passa a Darlington aquest diumenge a partir de les 9:30 de la tarda. I doncs, com que suposo que aquí cap ha vist la cursa de la NASCAR, si no m'equivoco, veritat? No he tingut el plaer. Doncs crec que passarem ja directament. No, Jimmy, tu no l'has vist. Si Qué mal. mi servicio de medios poco ortodoxos no me lo permite, jo no puc veure la NASCAR. Mediosport ortodoxos. Anem amb la Fórmula E. Sí. Doncs també hem tingut aquest cap de setmana Fórmula E al Jarama, aquesta decisió que van tomar l'any passat i que crec que ens fa feliços a tots els fans del motor a Espanya. Especialment perquè no es fa el circuit urbà del Gran Premi de Madrid, ja que això implicaria ara mateix posar pneumàtics de terra als cotxes, ja que aquests encara estan descampant. Buena esa. Molt bona. Molt bon tirada. Sí, La cursa va ser molt emocionant, especialment al final, amb una lluita de 4 cotxes per la victòria. Al final, i amb una bateria que indicava estar al 0,0%, Antonio Félix da Costa es va emportar la primera posició, marcant un 1-2 de Jaguar amb Mitch Evans a la segona, i amb un Pascal Wehrlein que va entrar al podi pel pèl d'una gamba a costa del de Tictum, que va arribar finalment en quarta posició. El campionat, doncs, es troba de la següent manera. Primera posició per al pilot alemany, per Pascal Wehrlein, amb 83 punts. Segona per Eduardo Mortara, amb 72. Tercera per Mitch Evans, l'altre Jaguar, amb 65. Quarta per a Antonio Félix da Costa, amb 64. I cinquena per Nick Cassidy, amb 51. I el campionat d'equips es troba de la següent manera. Primera posició per a Porsche, amb 133 punts. Segona per a Jaguar, amb 129. Tercera per a Mahindra, amb 84. Quarta per a Vision Racing, amb 62. I cinquena per Citroën, amb 61. Properes dues curses, el 2 i 3 de maig, encara ja queden unes quantes setmanes, en el circuit de Berlín. És el circuit que és un aeropuerto? Pot ser? O és un altre? Sembla que... No te sé ara dir, però sé que és no un descampat de terra, com el circuit de Madrid, ara mateix, però sí que és una... Sí que sé que és un descampat. És que em vol sonar que és el circuit que és l'aeropuerto. Vaig veure... La primera cursa que vaig veure de la Fórmula E va ser precisament a aquest circuit. Sí, correcte, és la de l'aeropuerto. Sí, és la de l'aeroport. Vale, sí, és aquesta. Em sembla que va ser, a més, la que va guanyar el Mundial Nick de Vries, aquesta cursa que vaig veure que, a més, sortia des de la pole en aquesta cursa i, doncs, diguem-ne que no va... Cosa que la Fórmula E no acostuma a passar, guanyar des de la pole. No precisament. Ni a Mònaco. No, la veritat que no. Sí que... Cuidao. Doncs què penseu d'aquesta cursa? Si algun més a més que jo... No, jo la vaig veure. Jo vaig veure-la de reull, així com si la té posada de fons, però la vaig veure. Sí, a veure, jo també. Per història. Jo també, però vaig veure al final, que va estar molt bé, va ser molt tancat. I a més, era un mètode que no era el teu mètode Jack Sparrow, era per Teledeports. Sí, no, era completament legal. Honor. Viva la televisión pública de titularidad estatal. Efectivamente. Que las licencias son repartidas por la Comisión Nacional de los Mercados y la Competencia. És que acabem de sortir d'un examen de dret i tinc el cervell fregit. Bueno, menos el Ethan. No, m'estava donant informació. Tu prepara't, no saps la sort que tens ara. Jo tinc tota la Setmana Santa per preparar-me. Ja me joderia, també. Ja me joderia. A veure, sí, però pel que anava a fer... No, mira, que la fuerza te acompañe. Et farà falta. Gràcies. Bueno, no, i això... Sí, què vau pensar d'aquesta cursa i de com Tictum va perdre el podi a l'últim sector? Bueno, última volta. Coses. L'última volta. Ai.
Ahí está. Una mica de delay, però mira. Cosas de TikTok, ¿no? Bueno. También. Nada nuevo bajo el sol. La veritat. No, una cursa molt entretinguda, com sempre acostuma a ser la Fórmula E, i és per això que li hem de donar més visibilitat. I molt entretinguda. En Pere Martí, que va arribar a liderar durant un tros la cursa. I jo, pel que he escoltat, traient de les mega retencions que hi havia per arribar al circuit, tota la gent bastant contenta amb la celebració i tal. Fa pinta que tienes opiniones contrarias, Ethan, ¿o? No. Para nada, no. És que m'està traient ara PTSD del circuit de Barcelona a Catalunya. Vale. El Gran Premi de la Fórmula 1, les retencions. Sí. No, però jo pel que vaig escoltar, la gent va estar molt contenta amb la celebració del d'este. Ara, la volen fer l'any vinent, però al juliol. Vete tu al Jarama al juliol. Uau! És que vull dir-te. Hauran de recortar la cursa a la meitat, perquè no, les bateries... No van a cagar. No les bateries, perquè la gent no mori d'insolació. No morirà la gent. I a més que va haver-hi sold out. Vull dir, això jo crec que mentre les entrades ja es venin, jo crec que no els importa molt. Sí. Ja, però... Si saps que és al juliol, no aniràs no. A torrar-te por gusto, saps què vull dir-te? Jolines. Però és que... No, ja va passar a Catalunya, aquí al Gran Premi d'Espanya el 22, que jo vaig estar, va ser terrible. I em sembla que aquest any també és cap a l'estiu, tipus al juny. Finals de juny. Final de juny. Bueno, però no és ple juliol, saps què vull dir-te? Bueno, ja, no però... Però la ona de calor arriba a aquestes dates. Bueno, ja arriba abans, però... Tu ves a Montmeló el dia 30 de juny. No, ja. No ho recomano. I allà a Pelús, sense una punyetera ombra... Sí, vaig anar a Pelús, a més, el 22, o sigui, va ser terrible. I les grades, si no pagues les tapades, també donen el sol igual. Sí, això és sol i sombra no hi ha. No estàs a la gespa. No, ja. Un bon sol i sombra. No, que jo tenia grada quan vaig anar, perquè es feia calor igual. Les calles cremaven. I a la gespa, tu toques la gespa i és que surt fum de la gespa. Sí. O sigui, no he anat, però m'ho imagino. Bueno, de fet, vam estar a Montmeló al juliol, que això sí va ser al juliol. El puto Pablo Nieves. El puto Pablo Nieves. Però, no hi ha mucha nieve, ¿no? No hi havia. No. Espera. Un altre cop, sisplau. Vale. Ha sigut al final, però sí. Bé, el que sigui. Però, i lo bé que ho van passar? No, sí. Una cosa I no lo quita bé la que otra. van menjar gràcies a l'escuderia Ferrari? Y una cosa no quita la otra. ¿Eh? Y eternamente agradecido. Espaguetis ahí, no. Una cosa. Calla, no. Que són les 3:23 i... Sí, Les 3:23. Que jo avui tinc macarrons. La 1:23. Jo també. Ei. Així, bon gust. Ei. Com ha de ser. No vaig entendre l'estratègia d'en Pepe Martí. O sigui, per què va activar el mode atac tan pronto, tan d'hora a la cursa? Pues no sé. O sigui, fins ara no normalment tots o quasi tots intenten activar-lo el més tard possible i Pepe Martí doncs, és el que ha fet fins ara a la temporada. No... Això el va fer liderar a l'inici de la cursa, però després va perdre totes aquestes posicions. Va puntuar, o sigui, està bé, és un bon resultat, però jo crec que podria haver estat lluitant més a dalt, no? Sí. No sé. Però bueno, al final és l'any d'adaptació de Pepe i no estàu fent gens malament. No, estava gestionant molt bé aquestes últimes curses. En aquesta jo no sé per què va fer això, però sí, m'està agradant bastant com ho està fent. Sobretot tenint en compte que altres pilots com Saint Maloney no havia puntuat, em sembla, la temporada passada. No. Doncs aquesta temporada Pepe Martí ja a la segona cursa havia puntuat. Correcte. Bueno, la primera perquè es va fotre una hòstia del copón. Ja, sí. Si no hagués puntuat. Si no hagués puntuat, sí. No volia recordar això, però sí. Doncs anem ara amb la prèvia d'aquest cap de setmana de doble setmana de curses. Anem primer amb la Fórmula 1 que viatjarà al Japó. No, però això és pels horaris. Bueno, després ho... Anem a buscar la bola. Va? Què? Pues què? Què? La prèvia? Però si la prèvia no sóc jo?
¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Pues Julia Rua, va. ¿Yo? La Julia, no? No hay previa. Horarios. No hi ha prèvia de Ah, pues Fórmula era 1. mía. Hola, sí. Bien, Julia, bien. No, és igual. Horarios. El Gran Premi No, de doncs Fórmula això, 1 arriba al el Gran Japó. Premi de Fórmula 1 arriba al Japó, Al país del sol. A el Suzuka. país del sol naixent, circuit de Suzuka, on... A veure, faig horari o m'invento una prèvia. Horaris, aquí, a tomar por culo, ya está, tira. Però quanta estona portem? Si no, Perdó, arribem perdó, a la mitja hora. perdó. Joder, Horaris, Julia, que després sí. Una sola juegos y tal. feina. Horaris. Ah, vale, vale. No tenia Pues dos, espera. perquè tenia Moto3 Llavors, i les prèvies Posa no la música des del principi i a Igual tota xat. hòstia. I després fem Ja, però comentari no ho i he tot. vist. Si m'he quedat dalt i ja no... Es lo que José, tiene. Julia, no Es lo que tiene hacer un examen de derecho y después tenir el programa. Ahí Ja, està. Ya está. A continuació, els horaris de la setmana. Vale. Anem a buscar Benvinguts al Gran Premi del Japó, una terra amb una història curiosa. Van començar amb samurais, després va passar una cosa pel mig de la que no parlarem, i ara tenim otakus. En fi, Japó ha sigut... No sé en qué momento estamos mejor. Clar, samurais, després una cosa al mig que ja m'enteneu el que va passar, i després els otakus. I també Honda, també després ha vingut Honda i el GP2 Engine. En fi, Japó ha sigut testimoni de curses llegendàries com la victòria al Mundial del 1976 del totpoderós i amic de l'última volta, James Hunt. Va morir abans que existís l'última volta, però estic segur de que si ara estigués viu, la veuria i l'escoltaria perquè seria fan nostra. Però aquest cap de setmana veurem una nova cursa Sobre todo de llegendària. Biel Moreno sería amigo. La primera victòria de Ferrari a la Fórmula 1 des de Mèxic 2024. No. Aquí ho he sentit primer. No. Sí. Acords impressionen sempre, ara ho veureu. Anem Va a buscar la bola del drac. Quines ganes tenien de buscar la bola del drac. Què volien fer amb les boles del drac? No sé, però jo vull els horaris de la setmana. Vinga, és que m'he fet captura de pantalla. Qué rato Lituania, eh? Qué rato Lituania. Dicho esto. Sí, no? A veure, el divendres tindrem els entrenaments lliures a les... Oh, mare 3 i de Déu, mitja. senyor, 3:30. 3:30 de la matinada. Després, els segons entrenaments a les 7 del matí. I els tercers entrenaments seran dissabte a les 3:30 de la matinada, també. Què, ho faràs d'empalme? No, els lliures no el faré ni de conya, Vale. ni de conya. Algú veurà els Ho vols fer en lliures? japonès, els números? Hòstia! Jo m'estic Adicció replantejant a- veure la cursa. Amb Sí, això sí. t'ho dic. Hòstia! Yo para ver a Hòstia, mi igual, hijo siendo Toma-san. mártir haciendo 30R no me voy a levantar, la verdad. O sigui, ara has de fer així. Sí. La classificació el dissabte a les 7 del matí sant. No sé, diuen sant a No, totes però les és el coses. següent. S'ha de controlar, això. És Domingo Santo, però el dia de la Setmana Santa. No, no em refereixo a això. Em refereixo a que diuen... O sigui, has de dir Tu ets Jimmy San, jo sóc Sí, Òscar San, a mi no i Zan San A San... No, no. Tocar San- los huevos otro dicho. ¿La cursa San- qué hora serà? a les 7. Ja està, a les 7 del matí. Segur? Sí, sí, no? Sí. Doncs anem amb MotoGP. Després de Moon, no? Ea. Espera, no, però a veure, comenteu una mica la cursa, és que si no ens quedaria massa La curt. cursa del Què Japó. espereu de la cursa al Japó? Que Aston Martin no haga ridículo. Siguiente pregunta. Max Verstappen guanyarà. Que McLaren acabi una carrera. Pinxa-me. Vinga, desitjos pel Japó. Estaria bé. Veure la cursa. La cursa. Bravo. I Jo Òscar? també. Que Ferrari guanyi, clar. Va, no sé. Hamilton. En fi. No, Leclerc. Ja veuràs si Hamilton serà. no. Doncs anem ara amb el... Es veu, m'ha sortit a Twitter, Espera. que estan investigant a Mercedes. Stalin. Estan. Hem passat al Japó a... Bueno, Una mica més i em caigo cap enrere. Stalin investiga a Bueno, Mercedes. Hitler està investigant a Mercedes. No, Stalin està investigant a Ferrari ha pedido Mercedes. explicaciones a la FIA por el Ahí, mecanismo de cierre de la aerodinámica activa de Mercedes. Pimba. Mercedes podría estar evadiendo el tiempo máximo de cierre, engañando al sensor de control, ya que realizan un cierre en 2 fases y en la primera fase el sistema ya lo detectaría como cierre completo. La FIA està investigant. I per això ¿Y qué va a Mercedes pasar? també. Absolutamente nada, porque es Mercedes. Anem amb els Mercedes. horaris del Gran Premi dels Estats Units. Clar. Vinga.
És que jo em sento d'aquella època, Sí, em sento... Ja ho he dit abans de començar el programa, però ho dic aquí. Jo sóc un hippie als anys 60 que li obliguen a anar a Vietnam i ell no vol. En fi... Perdona si m'equivoco, aquesta melodia puede ser parte de la secció Gent d'Òscar de Gent de Carrer de Radio Efectivament, Sant Boi? ha sortit aquesta cançó algun cop, sí. Sí. És Una que vez a la setmana. jo agafo la selecció i, mira, poso cançons que m'agraden. Aquesta, l'himne de la Unió Soviètica, Rasputin, el que sigui. A veure, tenim És que, clar, ho tinc aquí tot barrejat. La MotoGP, els primers entrenaments lliures són el divendres a les 4:45 de la tarda. I després... Siga. Sí, és que s'ha aixecat el Biel Moreno aquí, no sé per què. I el mateix divendres a les 9 de la nit, els segons entrenaments lliures. Després he començat per MotoGP, però bé, és igual. És igual. Després, els següents entrenaments lliures són dissabte a les 4:10. I a continuació, a les 4:50, la quali 1 i a les 5:15, la quali número 2. I després la sprint a les 9 de la nit. Vale. I després, a veure, Rider Parade... No. Aquí, la cursa de veritat a les 10 el diumenge. Voleu saber també Moto3? Sí. No. Doncs farem Moto3 i Moto2. Vinga. A veure, on està? Aquí, la primera quali de Moto3 a les 6:45 del dissabte i la segona quali a les 7:10. I just després, de Moto2, la quali 1 a les 7:40 i la quali 2 just després a les 8:05. Puja-li. I la cursa de veritat de Moto3 diumenge a les 7 i la de Moto2 diumenge a les 8:15. Ara sí. És que, saps l'última dada? Aquesta cançó la van escriure com en 20 minuts o una cosa així, deien. Joder. Sí, perquè estava la cosa de la guerra del Vietnam ahí molt Estava bèstia. la cosa. Sí, no, Estava la i cosa fea, el paio que canta doncs estava cabrellat i va dir no, això no pot ser, vaig a escriure un temazo. I ahí està. I ja està. Ei. Senyor Fogerty, no ens demandis per copyright, sisplau. Doncs anem ara amb la secció No tot és motor, patrocinada per Miracle Sant Lourdes. Falla quan jo entro dins un beat. Cada nota que rapejo va cobrant tot el sentit. Que aquest no para, que la clava em diuen dia i nit. Però no em Parlem del furruito del deporte de una pelota que hay por encima de hierba. Barça 1, Rayo Vallecano 0. Òscar, tot té. Bé, un partit sense més, bé. Normalet. Sí, normalet, la veritat. No el vaig veure sencer, però he sentit... Oh, sorpresa! No, és que, a veure, tinc els mètodes Jack Sparrow per veure el Barça, saps? Me gusta esta manera de... Clar, bueno, els mètodes Capitán Jack Capitán. Sparrow. Jo em vaig a dormir veient el partit, o sigui, això ja ho diu. És que, No, literal, a més, literal. era una mala hora. Clar, Era a les les 2 dos. del migdia. Sí. Ahora no, estás Mala hora, a la hora de la siesta. Això, O jo, sigui, ¿A qué hora te echas tú la O sigui, siesta? vull dir, la segona part Ah, era bueno, la l'hora de segona la, part, sí. jo se la l'hora de la tornava del siesta. partit de la UEFA. I clar, Ya, güey, sí. vaig arribar a les 3 a casa, clar, vaig dinar, clar. Y Clar, claro, ja caus. y pa' sobre. Però bueno, es veu que Joan García va fer un bon partit, Sí. no? Sí, sí. L'MVP ahí. Ja, això ja diu com va anar el partit. I Araujo, molt. Sí, va marcar Va ell. marcar. Sí. Són a 3 punts. Això és com los de quan jugues al FIFA que diuen este jugador me parece que juega muy bien. Clar, és el que ha marcat. Claro. No sé. Bueno, l'Albacete el podem saltar. Total. Sí, porque no está aquí el Figo. presidente. El traïdor, Figo. Lituània. Figo. Doncs passem ràpidament a un altre resultat que crec que no agrada gaire a una persona d'aquesta taula. Real Madrid 3, Atlético de Madrid 2. És que lo de siempre. Lo de No, siempre. no diré res perquè Bueno, a veure, això el teniu. me censuren, saps? Per A tant, veure, això el no, teniu. no dic res, però... Partit dur de veure. Va ser molt dur de veure. No diré res més. A veure, això el teniu.
Vols deixar d'apuntar numerets? Sí, Que no és numerets, que és que per canviar de càmera. Ja ho sé, però melón. és que clar, però surt Ja, de... però És que semblen números de telèfon. Sí, clar que Sí. sí. Bueno, a l'esport de veritat, l'esport que va per una pelotita per l'agua, com haurien d'anar tots els esports. Doble victòria del Club Natació Rubí, victòria a penals de l'equip masculí per 11-12 contra el Club Natació Caballa Ciudad de Ceuta i victòria fàcil del femení 16-12 contra el Ponte... 16-12? 6-12. 6-12 contra el Club Waterpolo Pontevedra. Pontevedra. No volamos a los dialectos galegos y Dialectos galegos. Depende. Eso es más portugués que Sí, galego. Depende. Galego, brasileiro, portugués. Lo mismo. Ha ido pillando un gradito más de portugués cada vez que hablaba, ¿eh? Sí. Fa el galera. Bueno, i ara anem amb la secció de Vaya el Moreno. Vaya. El Pasa juego. algo de medio. El Vaya. juego. No, aquí no. No. El juego de la última Bien. vuelta. El juego. Ens canviem? Bé. Va. No he puesto a ver qué suena por aquí. Crec que ho farem per equips, eh? ¿Por equipos? Hoy contra J al quadrat. Hoy. ¡Oh! Ho deixo tot a càmera. Hòstia, quina merda de cascos, eh? Vale, chavales. La de Que siempre. tingui els bons. No, paja nada. Estem aquí J al quadrat contra... Oink. Oink. Hoy. Contra els Oi, porcs. que no, oink, eh? Contra els porcs. Hoy o el IO. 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 Jo l'he dit Io? tio abans, però no l'he agradat. No li ha Jo, agradat, li ha agradat més oi. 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 Vale. Vaig veure Si quieres fa puedo ir temps... cambiando ya de cámaras. No miris, no No, que miris. no pots mirar. Que da igual, càmera 2 i ja està. Bueno, Va, pues té. Què es dona? És igual. Sí, da igual, aquí una panoràmica. Doncs más. Vale, em va va con un sortir poquito de delay, eh? que... Bueno, no sé si ho veieu de tant en quant, però la Fórmula 1 sol fer jocs amb els pilots a la primera... i es van posant durant l'any, De vez en cuando, sí. quan es van a Bahrein. vídeo de Llavors, YouTube. fa anys van fer un joc que era que amb cada lletra de l'abecedari, vale, havien de dir un circuit, vale, Uau. que comencés amb aquella lletra, durant tota la història. Vale. Llavors, aquí serà el més ràpid. Sí, no ni... Bo, o voleu fer un a un, com vosaltres. No, més ràpid, més Venga, ràpid. me la rápido. ve así, trama, Hostia. pimba. Pero el día que tú no la Le tiro taula. el micro al Oscar y el Oscar me lo tira a mí. El que antes llegue al otro... Hi pues, ha lletres, és en català-castellà, vale, els noms. Bé, no crec que canvi no tant. canvia, Madrid hi ha, és Madrid, sí, no? Sí, hi ha alguns que canvien, Però... Vale, perdona. Llavors, hi ha Què lletres com la Q o la U o la X que no tenen, Vale. no Por lo que tenen sea. circuit. Sí, com que no, Qatar. I com el primer joc no és circuit de tal. En algun potser sí, vale. però no és circuit de... Com que en algun potser sí? De Barcelona. Ja veuràs per què. Vale. No. Comencem. Música, ara. M'heu de dir... Paso la Sí, música. el que anava a dir. Per Vale. què no? No sé. Per què no? Ha dicho Qatar y ha pronunciado la palabra mágica. Micro 4, desactivat. Va. Per què? Vale, amb la A. Albert Park. Oing. Guanya el punt. Bueno. I clar, clar. Hi, Aquí... hi havia altres opcions com Adelaide, Aura, Adelaide. Aintri, Jo he pensat Anderstop, Adelaide. Algarve, Aindap... Sí, bueno, la B, va. Asper, Sí, el que Aledrom, sigui. Oing. Tens el micro activat, tu. Ah, però va Hola, en ordre hola, de sí. l'abecedari. No, sí, clar. Sí, claro. Sí, sí, Ah, sí. doncs és molt Diu la B fàcil. i pulses. Pues ya tengo la B. Calma, calma. I tots. Vinga, però el més ràpid. Clar, però vaig per ordre. Clar, però també com ho interpretis, perquè és el És que ja la circuit puc o és el pensar. país? És que Clar. sí, Jo tinc un al Si cap. va en ordre, ja la podem pensar abans. Aquí tinc les opcions vàlides. Jo ja havia Vale. pensat uns quants, Mira, Vale, pues, pues diu, perquè diu jo no lletra soc jo, Clar, jo ràpida. dic lletres. Amb la P. Portugal. Portimao. Portimao és correcte, Portimao és correcte. Portugal, aquí vastíssim. A partir de Sí, si al Speed Racer, dieu ahí una tot el cosa país. i està malament, és punt per l'altra. Bueno, té
Opció la No, però A sí, veure, això sembla Di l'examen Portugal. de la No, profe. això no. A veure, sí, jo ben no- hecho. Us ho dono com a vàlid. Vale. Vale, Portimao, Portugal. A veure, jo no Vale. sé. Ja Amb no ho veig la molt bé, això. W. Hosti. És complicada. Ui, tan Quat- complicada, cabron. Aquí no hi ha... Totes són notes. Solament hi ha un. Watkin Glanes. Oh! Molt bé. Espérate. Aquí la parcialitat del... Sí, sí. J al quadrat. Esto es un atraco. Va, anem Sí. 2-1. Passem a la J. Hackerapawa. La tuya por si Es acaso. diu Jacarepaguá. Vale, Vale. També hi havia Ok. Jarama, Jerez, Hòstia, Juan i hòstia, clar. O Sí, Juan i aquí Òscar pot ser. i Òscar Gálvez. Has També. anat pel el Has anat difícil. No, perquè a MotoGP van dir al circuit aquest durant la retransmissió. Anem a la G. Solament hi ha un. Hola. Sí. Vitoria Gasteiz. Fuera de coñas, hubo una carrera en Bilbao Sí, però en Bilbao no de la Vitoria. Winters, de la Vale, però són de Renault. Fórmula 1. Ja, no sé que què sí, vull que dir. sí. I no és Goyana. No és, precisament no. Us dic una pista. Por favor. Vinga. Al país ni que sí. És en honor a un pilot. Gilles Villeneuve. Correcte. Ah, esclar. És que, Però és Montreal, eso. és que ja no comptava Però que no és Gálvez, Montreal. perquè... Caca, Autòdrom és amb la Gilles Jota. Villeneuve. Claro, es que si posem així, Autódromo Hermano Rodríguez i coses d'aquestes. Amb la Jo havia pensat Gálvez, però clar, no compta. Vale, passem a la C. No, clar, Catalunya no, perquè és Barcelona, Catalunya. No, Qatar no. Perquè... Correcte, Circuit de Catalunya és Barcelona. Ah, bueno, correcte. clar, És comença correcte, amb la C, claro. circuit. Circuit de Catalunya. És Teníem circuit. Cota, també. Sí, Catalunya. comença per circuit, clar. Claro. Clar, és que tots Puede ser comencen no, per no, no. Pot circuit. ser qualsevol. Clermont-Ferrand. És que no sé jo si- Llavors no. Clermont-Ferrand, No em César queda molt Pala clar. GP, Ciutat de Ah, México. bueno, sí, César Mala, Pales. mala dinàmica. Mala Sí, dinàmica. Pales. Hauria estat molt bé dir Císars Císars Pales, així. Císars No, circuit de Pales. Catalunya. No, Císars Pales. El Císars Pales. Estem aquí al costat del circuit. No, però Císars Pales, eh? Home, carisma. El Gran Premi de Las Vegas Bueno. abans del Gran Premi de Las Vegas. El bo que va guanyar John Watson des de la posició 24. Hòstia. No te Que diré- específic. No te, Vale, no te passem... diré que no. Al 82? No, Passem a la- 80 o algo. Passem a la Y. Jeongam. Jeongam. Correcte. Com coño se diga. Sí. També teníem Yasmarina Ulleda. També. Però en anglès és amb J. Però Gerard no és amb J. No, però... En nuestro idioma no. sé. Sí, no. Ah, Clar, és en anglès. Per Jeda això, va dic estar en que, anglès. per això dic que canvia. I am the English speaker here. Sí. Vale, passem a la O. Oh. Hi ha tres possibles. Osterrich, pot ser? Osterrich. Osterreich. O com coño se diga. També estava Óscar Alfredo Gálvez i Ah. Okayama. Okayama. Ah, sí. Okayama. Sí, És de- sí, és sí. de- No. Coño, Òscar, mític. és de tota la història, des del 50... Des del 50 hasta el 2025. Òscar, és que a l'última volta també Com si no s'aprenen fos coses. conegut Okayama. s'aprenen No, coses. sí, sí, Es jo corria prenc la molt en moto. aquest Òscar, joc. no, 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 ni una no, part no dic cap a cara. participo, però prenc molt. Akira Toriyama. Vale, passem a la B. Bahrein. Correcte. També hi havia Barcelona, Brands Hatch Però Circuit. Barcelona No, no, Barcelona, Barcelona. Ah, voleu deixar parlar? És que no Buenos entenc les Aires, normes. Baku, Buenos Aires. Per Buenos Aires és la ciutat? Boa No és Vista, Galvez? Bugatti, Ja. Bugatti Aumans o Bremgarten. Però Buenos Aires és Gálvez. Berlín. No? Bueno, No, això pero és el que como posa tiene al como Wikipedia. Barcelona, Montmeló, Circuit Això de Catalunya, no- es todo lo Això és mismo. el que posa a Wikipedia. És que no entenc la norma. Les normes. Lo Mira, que- el que li sortia a la Wikipedia. norma La norma és Wikipedia. aquesta. Sí, última O volta. sigui que ens podem Wikipedia. equivocar. Perquè, no sé. No. No. Vale, Ah. passem a la... Va, quina... A la T. Ala? Texas. T. Havia No, entès D. Texas. Escota. Escolta, ahora no Circuito vale, de las claro. Américas. Vale, no vale. És que és Clar. molt ambigu. Qui lamentes? No, Vale, no llavors vale. ens toca a nosaltres. Correcte. tiene aquí todo el tiempo del mundo. Ta. Jo aquesta... Bueno, és el que posa al Wikipedia, però... No sé. Tailàndia? Venga, Tampoco Això di un la país. respuesta, va. Ah, la dic.
Ja està. Ah, nosotros. Au, ja rebote de nou. Doble... Rebote del rebote. No, si la voleu dir, si no... Rebote. ja No tinc està. idea. Taiwan. No. Si no No saps... t'ha igual. Taiwan. Bueno, Premio la Taiwan. Wikipedia posa TI Circuit AIDA. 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 Sí, Aida. bueno, Aida. Circuit aquí no hay quien viva. AIDA. A mi... Taida. TI Uau. Circuit AIDA. Sigamos. Sí, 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 ja. sí. Per ningú. No, no em Sou, sona. Passa sou molt dolents, eh? Passa Ah, palabra. no, sí, ja. Passa palabra. Vale, amb la B baixa. Bé baixa. B baixa. Victoria Gasteiz. Victoria Gasteiz. Aquí... Els... Va, Valencià. Correcte. Qui? Toma ja. Ara, i els amants de Fernando Alonso ho recordaran. Esclar. Sí. Oin. Oi, anem guanyant, Vale. eh? Z. Sí. Zeta. Uf. Hi ha 3. Solder. Qué hijo de puta. Correcte. Zimbabue. No, Zimbabue no. Zambord. Zambord, Aquí Aquí coño. es el difícil. Bueno. Se queda todo en el mismo país, por eso. Vale, què més? Què més tenim per aquí? La H. No. Hungaroring. Correcte. Joder. Qué bueno. També està Hockenheimring Com? o Hermano És Rodríguez. que aquesta l'havia pensat, en O realitat. Hermano Hermano Rodríguez. Rodríguez. Vale, la N. Nürburgring. Ja. Ah, és veritat. També està Clar. Nordschleife, Nordschleife. Niveles Baulers i Nelson Piquet. I No, Norris, sí. no, Piqué. Norris Ring no es va... És que anava a dir Norris Ring, no té res a veure amb la Fórmula E, em sembla. Fórmula E segur que no. No, Fórmula 1. No, no era No, un circuit però de no la els DTM nens. amb una història molt curiosa que no puc comentar. Però puc comentar. Off the record. A veure, quines no hem fet? Vale. La L. Las Vegas. Correcte. Està Le Mans, Ja, Long sí, és Beach i veritat. Losail. És veritat. El Le Mans. Lusail. El Le Mans Fórmula 1? Ho hem dit abans. Sí. Sí? En el Hòstia. circuito Al pequeño. circuit Bugatti. Ah, sí, clar. Passem a la M. Montjuïc. Ya, te he dejado una Que para no ti. reacciono, no reacciono. ¡Tira no la ves. pierna! ¿Qué más quieres? No reacciono, És que a més perdó. a- lents. Madrid. No, però encara Això no, no és... compta. No, No, compta. no, perquè no. encara és un descamp. Porque yo cada vez veo menos una veo más Ara un mateix el tramo circuit de del rallycross. WRC Sí. No, de però rallycross. ho de rallycross. Magny Cours, Marina Bay, Miami, Mónaco, No Monsanto reacciono. Park, Vale. Ah, Sí, Mónaco. no m'agradaria dir Per Mónaco. exemple, aquest circuit que Monza. molt desconegut, no? Motorsport Park, Mugello. No hi ha molts amb la Eva. No he reaccionat, Sí, vale? Perdó. Amb la Soc de reacció lenta. R. No fa falta donar cops a la taula, us escolto igual. Ai, m'estic Hi morint. ha 5 possibles. Radiador Springs. Hi ha El cas un, dos, en hi ha un realitat. actual. Actual. És que soc molt lent per aquestes coses. Però tu quan em parles, jo em quedo en blanc. O sea, Radiador D'una Springs. escuderia. Perquè ho tinc pensat d'abans. Red Bull Ring. Ah, sí, per R. exemple, és veritat. R. També està Reims, Geuch, Riverside, Rouen, Les Essarts, Ah, Riverside, Rio és de veritat. Janeiro. R. Vale, amb la K. Que la mi. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, sí. Que sí. ¿Sí o qué? Ah. Claro. Sí. ¿Dónde se hizo el...? Sí, sí, sí. Claro. El que Sepang el que es gesto. Kuala Lumpur. Vale. Sí, bueno. Vale. Sí. Amb la E. Estoril. Correcte. També estava Enzo e Dino Ferrari. No, jo he Istanbul, pensat, East London. el que m'ha vingut al cap és Esteban Ocon. No, jo estava pensant a Emirats Correcte, Units. sí, Gran no el Premi ponen. de França, circuit Esteban Ocon. El autódromo Esteban. Lo que faltava, Vale. ja. Falten poques, ja. Hombre, S'està apretant la cosa, tiqui. Com anem de puntuació? Això, com Ho contem després. No, una polla després. No, perquè ho estic apuntant aquí. Ho La està posant resposta en per equip, palitos. llavors no l'estic comptant. Va. Com? Un, dos, Com que no tres, l'estàs comptant? En plan que ho posa Quatre, com cinc. a Amb costadet, palitos. saps? Amb palitos. Ah. 7, 8, 9, 10 a 1, 2, 3, Ara 4, ja- 5, 6, 7, 10 a 7. 10, 7. Hòstia, hay que remontar, Vinga, va. No, per mi ho tens complicat. Falten 1, 2, 3... No tens Se complicat. está empezando a hacer de Sí, noche. sí. Vinga, va, que se està per Quatre. la noche, sí. Sí, podeu guanyar. Falten 4. Va, ya ganas todas, si no estamos Molt fuera. just. Pues et deixo tu, si vols. Jo ja... Va, És Jimmy va, contra... va. Oi. S. Spa Francorchamps. Veus? Tenen Correcte. molta... en Ja plan, Va muy rápido.
És que ho estava pensant. Es que no acaba ni de decir la frase, Acaba coño. Scandinavian Raceway, Sebring... Scandinavian! Sí, sí. Hola. Hòstia. Sepang, Sebring, Shanghai, Silverstone, Sochi, Spice, Suzuka. Sí, Continúa. és veritat. Passem a la... Falten 3. La D. Dublín. Incorrecte. Passem aquí. Sí, puedes pasar. De... ¿Cuántos Hi hi ha ha? 4. 4. Aquí hi ha 3 ciutats i un que és el circuit. 3 ciutats. Vas bé, da. És da, de, di o do. O sigui, comencen així. Comencen així els 4. Detroit. I no hi ha dur? Detroit, Detroit. correcte. Ah, Detroit, és veritat. També era Dallas, Dijon, Pinois i Donington Dijon. Park. Hola, això- Dallas, això, és veritat. I Donington Park. Ah, Donington Park. També. Vale, falten amb dues, eh? No, és igual, sí. Sí, ja està. Passem a la I. Imola. Itàlia. Correcte, Júlia. Primera participació. Gràcies, gràcies. Anem Ha conectado la neurona en el último segundo. 11-9, no? Sí, vamos a perder por una, que lamentable. Com haya contado mal. Va, la última del par doble. No, Esto es como en el fútbol. Esto es como en el fútbol cuando eras Que- pequeño. a ver, Gol de oro. sisplau. ¿Quién gana Que esta? m'estic deixant, Penal pel Real anda. Madrid. Sabeu quina lletra és o no? No. No. Pues no sé cuál queda. No. Vale, quina bien. La N. És complicada, eh? Potser. No, N es No, N no és Nürburgring, és veritat. F. Joder. Fuji. Correcte! Ah, tan complicada no era, però jo no... Fuji. Bueno, pues hemos ganado, ¿no? El gol de oro. Vaig a comprovar que no hagis Sí, mai porque saltat cap. voy a ir yo a comprobar. El Rosco. Para. No. O sigui, podria haver, Falta la podria haver X. empatat si era la de la T, però... O la de Texas a Doncom Vàlida. Falta la X, la Xina. Hombre, Texas era Va, muy la Doncom válida. Vàlida, empat, vaig a buscar algú de Empate. desempat. Això és un robo. No lo estoy viendo. Robo, estafa. Falta amb la Coño, X. estafa. Falta amb la X. Pero que la X no hay. Vale, vaig a... Xilòfono. Todo como xilòfono. Els pianos... El de són- Xina, fan so, Clar, el Gran clar, Premi de clar. Xina, Però no es diu Xina. Gran Premi de Xi Jinping, Sí. Yo veo muy heavy la esa. No sé. Autódromo has Xi hecho un Jinping. moviment de taula, moment. tio. He connectat una, Més o menys per allà anava a Norris Ring. Mm. Però no exactament. Perquè hi ha una música de fons i després... Sí, sí, el remix de bandera los roja. dioses. El remix del Pantano. La Pantera Rosa. Esto, para hacer tiempo, esto se pone en waterpolo cuando hay una discusión del bar. Esto, ¿por qué se llama Pantera Rosa? Cuando están discutiendo los árbitros se llama Pantera Rosa. Ah. Ha d'estar tan guapo discutir amb aquesta música de fons. De hecho, cuando están discutiendo los árbitros yo la pongo. Porque Pero es, eso, es pero eso. momento Pantera Rosa. Pues a mí me parece que esta decisión es una mierda. Está tomada de una manera horrible. S'està escoltant ara mateix? Sí. Òscar, t'ensenyaré una foto de la història de Norris Ring. A veure la teva reacció, vale? Norris Ring. De Norris Ring, vale. Com el Daniel Gado. Què et sembla? Oh! Aquí no es pot... Aquí no ho podia dir aquí. Sí. Vale. Sí. No sabía que al Sí, señor sí. del bigoti le agradaban las cursas. Ah, vale, No, vale. encara no era un circuit, no. Però és que tinc una... Caramba. Vale. No es veia aquí, no. Està el Hero Menos Walk. mal. M'heu de dir... A ver, espera. Ya está, se acabó. ¿Qué tengo que conectar? Se ve ahí toda la foto. No. Espera, Seguid. Però sí, és que vaig anar al Hero Walk. 50 del... Saps? La cançó també pertany Això és a per no gent tenir-ho d'Òscar, preparat aquesta. abans. Ha sortit de vegades. Està la cançó. ya lo sé. Sí. Yo soy fiel seguidor de Jens Oscar. Com ho hauríeu de ser la majoria que escolteu l'última volta? Vale, Vale. Que corte. Pero un poquito de decoro, coño. Hòstia, fa 16 anys, eh? Vale, ¿De qué? m'heu ¿La de Rosa? dir... Ni de coña, 16 anys. Del vídeo de la cançó. Eso es otra cosa. El... Seguim amb circuits, eh? El circuit no urbà... No urbà. No urbà. No Que sabe, no sabe ni el lo que quiere. Un moment. Que s'ha incorporat més recentment a la Fórmula 1.
Més recentment. Carai. Clar, els últims són urbans, com tenim Madrid, Clar, no, Las ja. Vegas... Oh. No vale, Qatar? no vale reincorporación. Qatar? Correcte! És Guanya Oin. Oin. El joc d'avui. Com anem? Podríem fer una puntuació, no? Si lo tienes aquí. De qui va guanyant. ¿Tiene cuánto grabamos ahí? No se entera. Qui va adivinar Mick Duhan? Tu, no, Jimmy? ¿Cómo? La setmana passada. Com Mick Duhan? La setmana Sí, passada. el joc de la setmana passada vas guanyar tu. Siempre gano. Vale, 3, No sabia. 1... Buah, sí, clar, aquí... Va, jo faré un recompte per la setmana que ve i portaré L'altra. la classificació sencera. Sí, porque ya es Bueno, Santa. però m'ho preparo per la setmana que ve i així... Sí, prepáratelo con tiempo, Biel. Que no pase como aquí mi amiga. Sisplau. Sí, vaig a Tenia fer un un examen de recompte dret més de... important que el Tú, programa. yo, él y él. El único que no analiza. Bueno, Quatre, jo he fet l'altra part, o sigui, jo he fet el que he vist primer. Jo he preparat la meva secció 2 minuts abans d'entrar al programa. Però que Yo la he preparat 30 segons abans d'entrar He antena. entrat al guió i he 30. vist. Jo t'arruo i dic, pues aquí ja està, ja no he estat més. És ja no he mirat res estructura del curiosa, programa. no? Jo me l'he Estructura- preparat al bus i havia de fer dues categories, d'un moment a l'altre. Però que jo ja no he mirat més, o sigui, no he baixat, m'he quedat al principi. He vist el meu nom i he dit, pues ja està. Pues ja està. Saps? En plan, ja no l'he Ja. buscat. Que bueno, ja m'ho ha acabat. Perdoneu un moment, perquè m'he equivocat comptant. I els guanyadors... Jota al quadrat! Penalti a favor del Real Madrid. Però, No com sé la ni T com. no valia, era empat, llavors han guanyat Pero ells ¿cómo per que no valía? per la pròrroga. Pero Has dit que ¿cómo sí? que no valía? Has dit que valia Sí, la però perquè Texas. pensava que anava una sota. Penalti a favor del Real Madrid. No, això Espera, no m'ho posa- diguis, a mi això no m'ho diguis, home. Amplia. Que asco, por favor. Amplia. Amplia imagen. No, aquest botó no era. Us ha agradat el joc, sí. Sí, Sí, està perfecto. He de fer una Sí, he d'estudiar, Si no hubiera robos Yo he d'estudiar, cada però 2 no passa por res. 3, estaria molt millor el lloc, la veritat. És que és el Real Vols que Madrid. acomiadi jo, Jimmy? O Pirates del Caribe. Vols acomiadar tu? Pirates del Polo, Caribe. Polo. Però no ho En fes honor- repàs de porres. Ho tinc jo. Repàs de por... Vinga, va. En honor Deixarem als parlar. mètodes poc ortodoxos. Estic tercera, home, s'ha de... Los, pínchame. Pitxa. La 1, pínchame. Lauro. Ai. En honor als mètodes poc ortodoxos que mantenen viu l'amor pel motorsport, I per l'esport en general. per l'esport en general. Waterpolo no, por lo que sea. Que rato en Lituània, Que rato en Lituània. MotoGP! Mundial de porres, tenim nou líder. Inesperat, potser. I és Valle el Moreno amb 10 punts. Però, tot s'ha de dir, amb Òscar Arjonilla, amb 10 punts també. Aquí, respeto mucho. Música! Música, maestro! Hòstia! Tercera classificada. Amb només 8 punts, Júlia Rua, Vamos. Pablo Nieves i qui us parla. Què passa amb l'imperi camerinès, Fantàstic. Que rato en Lituània. Sisena posició per Lara Rosón i Judas Joan García, Jorge García. Que rato en Lituània. Mai millor dit. I tancant el top 10 David Díaz amb 5 punts, Bosco Vilaplana amb 4 punts i De Gutiérrez amb 4 punts. Bravo! Va, es nota qui veu la MotoGP cada dia, ja està... Sí, i tant, Sí, i tant, i És un tant. format molt curiós, el de les porres, que Qui el, ens he fallat? el tio que les lidera no ha vist ni una puta cursa Sí. en directe. Sí. La És passada. un método muy curioso. A Tailàndia. Jo no he vist cap. Un trosset. Jo no he vist Perquè cap. donaven de festa. No, jo no vaig veure les de fins que es va moto caure el d'Esbec, Marc Márquez. però- La Va, es va clau caure. per És que es encensar va el retirar Mundial per de mans. porres Bec, és jo no és que veure sí, res. Bec més les de moto que les de Fórmula 1. En realitat, el meu problema és veure les curses, perquè veig l'esprint i em penso, doncs la cursa normal, la llarga, anirà d'aquesta manera. I després et veig ser qui guanya. Facto. Jo la I veritat és guanya que no. per Jo vaig seguir més una de mica 5 allò que segons, que si fica no la es pot. gent. Vols acomiadar tu? Bueno, Sí, ja està ja. Música. Música. i que rato en Lituània no tenim més temps per... Que rato en Lituània no tenim més temps per més. Gràcies a tots els nostres col·laboradors, que també estem aquí presents, Ivan Gutiérrez, Òscar Arjonilla, Júlia Rua,
Jaume Camarí i aquí un servidor. I fins aquí el programa d'avui. Posem fi a la última volta. Ai, merda. Un moment. D'avui. Ens veiem d'aquí 2 setmanes, tornant de Setmana Santa. Ja haurem vist Gran Premi de Japó. On era el de MotoGP? Amèriques. Estats Amèrica, Units. això. Està passant amb Estats Units, dic, segur. Texas, Tornant el que de no has Setmana comptat. Santa. Fins llavors, salut i... Gas. Gas. Adéu. Ciao. Puja-li a la música.